Aquests dies estem revivint el crim de la Guàrdia Urbana arran de l'estrena Netflix de la sèrie El Cuerpo en Llamas i també del documental Les cintes de Rosa Peral. Avui al Tot es mou tenim amb nosaltres a l'Olga Arderiu, l'advocada de la Rosa Peral, en el cas de l'assassinat de Pedro Rodríguez. Olga, bon dia, benvinguda. A l'Olga la coneixeu també perquè durant moltes ocasions vam tenir oportunitat de parlar amb ella amb motiu del judici al procés, perquè ella també va ser l'advocada de la Carme Forcadell, també l'advocada d'Anna Simó. Després en parlarem uns instants també del tema de la revisió dels indults, que es farà demà, però en qualsevol cas teníem ganes de parlar de la situació que està vivint en aquests moments Rosa Peral arran de l'emissió d'aquesta sèrie, perquè ella, la setmana passada, sabem que va intentar frenar que es pogués emetre la sèrie. Olga, bon dia, benvinguda. Hola, bon dia. Què tal, com està la Rosa Peral? No sé si has pogut parlar amb ella aquests dies. Sí, sí que he parlat amb ella. Bé, clar, el que passa és que ella no ha tingut accés, lògicament, a veure la sèrie i, per tant, doncs, l'únic que coneix del contingut és el que li puguem explicar doncs, les advocades. Però, evidentment, no és una situació còmoda per ella. Es troba doncs, trista i remoure tot això és molt dur, però sobretot és molt dur de cara a la seva família i a les seves filles. Les que aquí pateixen molt i que a ella li preocupen més són les seves filles. Perquè, clar, entenc, Olga, que sí que has vist la sèrie, tu. Sí, jo la vaig veure aquest cap de setmana. I què et sembla? Què et sembla? I com una sèrie que és ficció però està basada en fets reals pot afectar a una persona que està condemnada? Bé, clar, una qüestió és que hi hagi una sentència ferma que s'ha d'executar i això ja està. El que passa és que, lògicament, remoure tot això és molt i molt dur. A més, tenint en compte doncs, que la sèrie no és fidel a la realitat, ni tan sols a la versió oficial, de la que no estem en absolut d'acord. Doncs, la Rosa sempre ha mantingut la seva innocència i la segueix mantenint, però el que succeeix és que la sèrie s'inventa molts episodis i fins i tot a nivell cronològic doncs, posa fets en moments que no han passat, els posa en altres llocs. O sigui, a part d'inventar escenes i històries que no han sortit, doncs algunes de les que van passar no les posa tal i com van passar. I tot és tendent a afavorir el relat aquest doncs, de que ella és la dolenta de tot i de que ella és més culpable que ningú. I fixeu-vos el protagonisme que té ella en comparació doncs, amb l'altre condemnat, no? Que té molt menys protagonisme a tot arreu, a la sèrie i a tots els mitjans en general. I això per què creus que passa? Això ha estat sempre un tema que jo crec que és una clara discriminació de gènere. No? Els dos estaven acusats pel mateix, els dos van ser condemnats a la màxima pena del marc que corresponia a cada un i, malgrat això, ella ha tingut un rebombori mediàtic molt important degut a que, lògicament, doncs, que un senyor mati a un altre senyor doncs, no ven, i el personatge aquest que han creat, que no és real, de la viuda negra, no?, o de la femme fatal, doncs és el que amb ella la perseguida i és el que dona el morbo. I en la sèrie es veu que ho exageren doncs, moltíssim i porten fins a l'extrem moltes de les situacions, no?, tant dels fets com de la seva pròpia vida sentimental i sexual. Ara fa una estona teníem aquí a la Maica Navarro al programa i ens explicava que Rosa Peral és més freda i més calculadora del que mostra l'actuació de la Úrsula Corberó. Què en penses? Bueno, jo li preguntaria a la Maica, si, perquè mira, això tindria ganes de preguntar-li, si mai ha parlat directament amb la Rosa, perquè jo he compartit moltíssimes hores amb la Rosa i no puc estar en absolut d'acord perquè la Rosa no podem oblidar que és una persona humana, de carn i ossos, amb sentiments, i és molt empàtica, és molt propera i no és per res freda i calculadora, però no només ho dic jo, que no té cap mèrit, no?, sóc la seva advocada, sinó que tots els tests psicològics que li van fer i tots els informes que van fer, no només perits de part, sinó també els forenses doncs, del jutjat, doncs en cap moment detectaven que ella fos manipuladora, que fos calculadora. Sí que el que detectaven, la seva característica principal, era que era evitativa, que això significava que el que
feia era evitar els problemes, i per això jo sempre deia que això quadrava amb el seu relat, no? De que l'Albert salta a la valla i ella surt, comença a protegir les nenes i evita el problema i els deixa els dos allà, val? Llavors, bueno, discrepo. Ja. Ah, doncs mira, el que estaves comentant li traslladarem també a Maica Navarro, perquè hi pugui dir la seva. És una llàstima que no hagueu pogut coincidir en el temps per poder mantenir una conversa al voltant d'això que estem parlant. Des del punt de vista de la defensa, Olga, què suposa portar un cas tan mediatitzat com és aquest? Suposa, doncs, un exercici molt, molt diferent als altres temes, no? Perquè, a part del treball que has de fer, doncs, per establir una línia de defensa i per defensar el judici, constantment tens moltíssimes interferències dels mitjans de comunicació que moltes vegades donen informació, però altres vegades la informació no és exacta o no és correcta o és directament mentida, segons quin tipus de mitjans, no? Llavors, això el que fa és influenciar a la societat en general, però sobretot aquest era un cas amb jurat popular, per tant, influencia moltíssim els membres del jurat que han de jutjar un cas com aquest i que entren a una sala, doncs, segurament pensant que són culpables. Com està Rosa Peral ara a la presó? Com és la seva vida? Està integrada? Sí, ella el que intenta és ocupar el màxim d'activitats possible, doncs, tant treballant com fent totes les activitats que pot dintre de la presó, doncs, perquè així doncs, els dies passen una mica més ràpid, però evidentment és molt dur acceptar una condemna i a més una condemna tan llarga, no?, de 25 anys de presó, porta una mica més de 6 anys, no? Al maig va fer 6 anys de presó, i clar, per una persona doncs, jove que pensi que passarà pràcticament la major part de la seva vida a presó i sobretot tenint les filles fora i perdent-se tot el que s'està perdent, doncs psicològicament tot això és molt dur. Sabem que l'advocat de la víctima ha demanat part dels beneficis del documental. No sé si també de la sèrie, companys, no sé si m'ho podeu confirmar, això. I de la sèrie i del documental. Com ho veus, Olga? Sí, ella ha presentat un escrit en l'executòria del procediment penal, perquè com que hi ha una responsabilitat civil, que ella posa cada mes una quantitat, però és una quantitat proporcional, és el 20% del que cobra a la presó, que cobra poquíssim, cobra, crec, 118 euros, imagineu-vos, no? Llavors, mensualment, dic. Llavors, bueno, clar, lògicament, doncs, tardarà molt en poder pagar perquè doncs, no té altres mitjans econòmics. En aquest sentit, ell ha sol·licitat que si tant l'Albert com ella han cobrat algun tipus de diners per aquestes produccions, doncs que siguin embargats i siguin portats al procediment perquè es puguin entregar als familiars de la víctima. Això hauria de ser així si realment haguessin cobrat, però en el cas de la Rosa jo no tinc constància que hagi cobrat absolutament res, per tant, difícilment podrà per aquesta via aconseguir res. Olga. En el cas de l'Albert no ho sé, perquè l'Albert va escriure un llibre també, em consta, per tant, no sé si aquest llibre li van pagar o no li van pagar, però això l'advocat de l'acusació no ho ha sol·licitat, no sé si, o almenys jo no ho he vist, no sé si és que no ho sap o... Veurem si ho demana els propers dies. En qualsevol cas, et volia preguntar si creus que Rosa Peral va tenir un judici just. Jo sempre he dit que no en el sentit aquest de la influència dels mitjans de comunicació, no? Jo crec que va fer molt mal aquest personatge que s'havia creat, en què tothom, no?, com diu la Maica Navarro, es creu que ella és freda, és calculadora, que és manipuladora, i llavors això, vulguis o no, va planejar durant tot el judici. Després, doncs, sempre he dit el tema aquest de que se la va jutjar pel pecat i no pel crim, no? Perquè el que importava i el que segueix important en la sèrie són les seves relacions sentimentals, les seves relacions sexuals, si va solapar una relació amb dues, amb tres o no, i d'aquí es dedueix que ella participa en el crim, però en realitat no hi ha proves de com va morir el Pedro i no sabem qui va participar ni tan sols com va morir, no? Per tant, en el fons,
doncs per presumpció d'innocència, per indubio pro reo, se l'hauria d'haver absolta perquè això no se sabia, no hi havia proves. Però es fa l'extrapolació aquesta, no?, de si ella és capaç, doncs, de mentir perquè porta una relació paral·lela, doncs vol dir que pot haver matat algú i no té res a veure una cosa amb l'altra. Hi ha moltíssima gent que és infidel en, no?, en aquesta societat i que no necessàriament fa el pas de matar ningú i molt menys de planificar res, no? Olga, tens l'esperança que aquest cas es pogués reobrir? Què hauria de passar perquè es reobrís? Bé, perquè es pogués reobrir haurien d'aparèixer proves noves o hi ha unes circumstàncies per poder revisar que són molt, molt tassades i, per tant, doncs és complicat, és difícil. Home, l'esperança és l'últim que es perd, no? I tant de bo, perquè jo penso que és una condemna absolutament injusta i, a més, doncs els condemnen no per homicidi, per assassinat, que implica una traïdoria que no està en absolut provada i, per tant, doncs, jo tinc l'esperança que en algun moment hi hagi una via per on es pugui reobrir i que no hagi de complir, doncs, tota la pena. Una via com, per exemple, quina via podria ser? En el cas que hi hagués l'aparició d'unes proves noves, per exemple, es pot posar un recurs de revisió de la sentència davant del Tribunal Suprem. Mm-hmm. I a partir d'aquí esperar el pronunciament del Suprem. Sí. Que no fos recorregut per l'acusació... Bueno, exactament, es donaria trasllat també a les parts perquè opinessin sobre això i llavors el Tribunal Suprem decidiria, vull dir que hi hauria un procediment sobre sí, això. Sí. Perquè, clar, deies, està condemnada a 25 anys de presó. D'aquests 25, quants en pot arribar a complir? Ja ho veurem. Avui en dia, en el Codi Penal, les penes es compleixen en la seva integritat. El que succeeix és que en un moment determinat es poden començar a donar permisos de cap de setmana, de 3 a 4 dies. Més endavant es pot donar, si es donen tota una sèrie de circumstàncies, a un tercer grau o un règim obert en el que es vagi doncs, a dormir, se sortia a treballar i llavors més endavant es dona la llibertat condicional que se segueix complint la pena, però que ja es va molt esporàdicament a presó a parlar doncs, amb el tutor, amb la tutora i a explicar com van les coses i en qualsevol moment que passi qualsevol altra cosa es pot regressar en grau o es pot retornar a la presó. Per tant, no és que no es compleixin les penes es compleixen, l'únic que el que es preveu és que perquè la persona, i sobretot si ha estat tants anys en presó, doncs pugui tornar a aclimatar-se a la societat, doncs hi hagi una reintegració progressiva, no? Que no sigui, has estat 25 anys i l'endemà surts al carrer. Doncs vas sortint progressivament i això doncs, ja ho veurem. Depèn de moltes coses, no? Depèn dels informes interns que ja es faci per part de tots els especialistes i el que decideixi la Junta o proposi la Junta de Tractament del Centre, etc. Perquè aquests permisos de 3 o 4 dies que deies, aquests primers permisos per sortir de la presó, ella quan els podria començar a tenir? Perquè ara què porta? 4 anys, 5 anys a la presó? Ja? 6 anys. Ja porta 6 anys a la presó. I per tant, quan podria començar a tenir aquests permisos? Ella farà la quarta part, crec que ara us ho dic de memòria, però l'any que ve, em sembla, o sigui, a principis, ara us ho dic de memòria, sí. I llavors, en principi, es poden començar a sol·licitar... El gener del 24? És que, sí, ara us ho dic de memòria, la quarta part de 25, són 6 per 4, 24, sí, o jo crec que... Sí, o potser abans. Ara, és a dir, potser aquest mateix any... Sí, podria ser. El que passa és que sí que la presó a vegades exigeix que s'hagin fet uns cursos a dintre, no?, en funció de cada delicte, i llavors si s'han fet aquests cursos doncs es pot començar a proposar i ells poden... El que passa és que amb aquestes penes tan grans hi ha uns períodes de seguretat a vegades que exigeixen i que fan que fins a la meitat de la pena no donguin permisos. Per tant, llavors sí que estaríem parlant de 12 i mig i llavors sí que faltaria moltíssim encara. Però depèn sempre també de les circumstàncies de la persona concreta, de la seva evolució, dels informes interns i de moltes qüestions. Són bons els informes interns? Sempre han estat boníssims. És a dir, ja vam aportar en el judici tot el que eren els seus informes de que sempre ha tingut a nivell de conducta es donen doncs, A, B, C, sí. En funció, doncs, l'A és la millor. I ella sempre ha tingut la lletra A,
en tot moment i tots els informes interns han estat sempre boníssims. Amb la qual cosa, per aquesta via no hi hauria d'haver problema. D'acord. Deixem el tema de Rosa Peral. Avui estem parlant amb Olga Arderiu, l'advocada Rosa Peral, però recordem que també ha estat l'advocada de Carme Forcadell, d'Anna Simó, en els judicis del procés. I com que justament aquest dijous, demà, comencen les revisions dels indults, teníem ganes de preguntar-li què n'espera de tot aquest procés de revisió dels indults. Ostres, bueno, jo considero que els indults estan ben donats i que, per tant, doncs, en principi no hi hauria d'haver cap... O sigui, la revisió es produirà perquè el procediment està obert, però no hi hauria d'haver cap modificació al respecte. Per tant, bueno, jo espero que es mantingui l'indult que es va donar en el seu dia. Doncs moltíssimes gràcies, Olga Arderiu, gràcies per el teu temps, per dedicar-nos aquesta estona a valorar tot el que està transcendint aquests dies a través de la sèrie El cuerpo en llamas, en què es retrata la història del crim de la Guàrdia Urbana, en què la Rosa Peral és la protagonista, en aquest cas la Úrsula Corberó. Gràcies a vosaltres. Una abraçada forta, que vagi molt bé. S'acaba de...